ciutat de Granollers i la veritat ens feia moltíssima il·lusió. Espero que us agradi i també donar-nos les gràcies a la Maria Font, ja que ella és la nostra professora de pintura i pintora, i gràcies a ella hem après el que tenim aquí. Moltes gràcies. També a la Maria Rosa de la Gaia, ja per haver-nos donat aquesta oportunitat que la veritat estic emocionada. Moltes gràcies, perquè ens feia molta il·lusió ja de compartir-ho aquí a Granollers, ja que és una ciutat, a més és una opció que sempre l'hem tingut, però clar, quan ets més jove, tens els fills i et dediques amb ells, perquè fer-ho, perquè disfrutar amb ells, i ara ja que ja s'han casat i cada fa la seva vida, ara faig la meva missió, que és el seu. Voleu fer algun comentari de les petites obres que heu vist? Doncs vosaltres mateixes. Moltes gràcies. Vinga, doncs moltes gràcies a tots i ara farem una correcta de cava.